Quan vaig néixer van obligar la meva mare a amagar-me durant més de 3 anys en una quadra pels animals. Recordo les visites furtives de la mare, que venia per donar-me menjar. L'amenaçaven de mort, tant a ella com a mi. Després la meva mare va anar a l'hospital a deixar-me, i allí va trobar una mare d'acollida per uns anys. D'ells en recordo coses bones i dolentes, l'educació que vaig rebre i també els maltractaments. Em van tornar a portar a l'hospital, on va passar un temps abans d'anar a parar a l'Aldea SOS. Envers la meva mare biològica sento un sentiment estrany. Quan m'abraça no sento afecte, sinó odi. No oblidaré mai que em va deixar a l'hospital, que em va oferir a un agent com si jo fos una mercaderia. Recordo quan vaig arribar aquí. Tot era verd. Em va agradar molt. Al principi estava perduda, no em sentia estimada. Fins i tot vaig pensar de fugir. Ara estic bé. M'ho han ensenyat. Hi ha coses que hem de fer i coses que no hem de fer. M'han protegit molt. Si no, seria al carrer. Aquí he tingut oportunitat d'estudiar. Jo no sabia res. Tinc una habitació per mi sola. Faig el que vull. Tinc el meu llit. Hi ha qui s'ocupa de nosaltres, sobretot ens ajuden en els estudis. Els pares de debò segur que sempre estan ocupats. Quan arriben al vespre no tenen temps per als seus fills. Estimo la meva mare d'aquí. Ella m'ha educat. Quan estic malalta, es passa les nits en blanc per cuidar-me.